Des que era petit sempre he volgut ser periodista i amb el meu amor per l'esport somiava en compaginar totes dues coses. Així vaig començar a fer els meus pinitos a través de portals digitals, fins i tot arribant a crear un especialitzat en esport femení que he fet a dia d'avui. La meva passió va passar per una càmera de fotos que vaig estalviar amb feines d'estiu que feia per poder pagar-me la carrera de periodisme. Així vaig començar un camí que a dia d'avui encara no puc creure'm. He cobert una Copa de la Reina de bàsquet i fins i tot he cobert també la selecció espanyola de bàsquet. Sempre tot acompanyat de l'esport i d'instantànies. Però agafar un micròfon i explicar històries era quelcom que m'apassionava encara més que les fotografies, i Radio Ciutat de Tarragona em va obrir les portes. Curiosament, visc a Reus i del dia a dia de la ciutat no sabia més que el nom de l'alcalde i l'adreça de la Universitat de Tarragona, perquè és allà on anava. Aprendre aquest dia a dia a cobrir esdeveniments que passaran a la història, com l'explosió d'Iquoxe o les manifestacions per la sentència del procés, uns fets que no sempre he fet bé, però dels quals he anat aprenent gràcies als meus companys, en especial a la Marina, la meva mentora, que sempre m'ha ajudat a millorar. Tot deixant-me llibertat, eh? Això també cal dir-ho, per equivocar-me i per aprendre d'aquests errors. Radio Ciutat de Tarragona és el lloc on he pogut créixer periodísticament parlant i també com a persona, tot i que soni a cliché. Això és perquè Radio Ciutat de Tarragona és més que una ràdio, som les persones que la fem, però sobretot són les persones que l'escolten. Radio Ciutat de Tarragona, més que una ràdio.